La pobilla dels forners que assajava fent manetes amb la Carla de Calgall. Però el que és fort és que les vaig veure diumenge i aquesta tarda l'he trobat fotent-li el salt. Salta marges, salta marges, no s'hi va posar per poc la fornareta. Quins cuernacos, quines banyes, entre els matolls de Montjuïc les vaig caçar. Enrabassades com les branques, però eren llengües. Corrien mans buscant la fruita al taronger. No m'atreveixo a dir-te més del que vaig veure, només diré que vaig fer wicked, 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 wicked. Diu que alcaldessa i secretari fan team building i que els agrada el joc de rols de submissió. La corbata la serveix de lliga cama, mordassa sí, també llibertat d'expressió. Però quina ultrança, això és Escolmo, ens l'han colat amb lubricant tots aquests anys. Cuixes vermelles sobre la taula i es fan dir màrtirs del procés cada prevats. Quan al despatx corrien crits no discutien i el pressupost l'han ajornat pel mes vinent. No m'atreveixo a dir-te més del que vaig veure, només diré, vinga, tots amb mi, que van fer wicked, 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 wicked. Cada matí veig un nou ligoteo currant al casal de la gent gran del Clot. Zero vergonya, experiència, raudals, i si el membre no tira, pastilla i palans. N'hi ha més d'un que mira i el que no se li veu en les mans. I si t'expliqués, fliparies, nen, però només diré que el que feia era wicked, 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 wicked. Wicked, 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 wicked.